Ja es pot passejar i comprar al mercat de nit del Passeig Marítim d'Empuria Brava. Enguany, el mercat manté l'horari de tancament habitual amb bambolines noves que donen una imatge renovada i homogènia a totes les parades. El mercat compta en aquesta edició de 47 parades, 9 parades de 2 metres i 38 parades de 4. S'hi pot trobar tota classe d'articles artesanals, cistells, orfebreria, bijuteria, articles de regal, imants decorats, tota classe de braçalets, mostra de torn de ceràmica, etc. Enguany no hi ha parades noves respecte a l'any passat. Per tant, una parada de cistells, una parada d'artesania provinent del Senegal, una parada nova de bijuteria i una parada d'artesania de Gàmbia. Aquesta última és una parada de l'associació amb seu a Catalunya, Mames d'Àfrica, que vendrà al mercat els productes elaborats per una cooperativa de dones artesanes de Gàmbia, a qui van destinats els diners de la venda dels productes. El mercat de nit d'Empuria Brava obre de dilluns a diumenge, de les 6 de la tarda a les 12 de la nit, fins al dia diumenge 1 d'octubre.